sovint fent un pas endavant i havent de fer algun pas enrere, però pensant sempre en el partit. Nosaltres no venim a trencar res, venim a construir amb tot el capital que és el partit, assumint tot el llegat, agraint tot el llegat de tothom qui ha estat clau en aquest partit. I hem vist aquí el president, i hem vist aquí la secretària general, i hem vist aquí a la Marta, a la Laura, Portavella, Puigcercós, Carme Porta, que corre per aquí. Tota aquesta gent és el nostre capital. Ara sí que l'hem passada, tot i que ens coneixem de fa temps. Però, noi, comença per P, el cognom. Escolteu, és un honor. És un honor que estigueu aquí. I deixeu-me dir per acabar, Ernest, on és? Doncs us ho dic a vosaltres perquè abans li he dit a ell. L'Ernest Maragall ens va ensenyar com Esquerra podia guanyar arreu. Va guanyar el 2019 a Barcelona. En aquest sentit, ens ha marcat el camí de la victòria i de ser un partit hegemònic. És un orgull per tots nosaltres que avui sigui, que hagi estat aquí. I li volem demanar que torni aquí, que estigui de nou amb nosaltres, perquè mereix com ningú ser amb nosaltres. Us anuncio, per tant, un assalt republicà el 2027. Guanyarem a Lleida, a Tarragona, a Figueres, a Arenys, al Vendrell, a Corbera i a tants altres llocs. Hem de guanyar, començant per aquí, sempre endavant. I això vol dir una cosa. Nosaltres sempre hi som. Puigcercós. Esquerra Republicana ha de tornar a plegar la gent d'esquerres, de progrés, sobiranista i independentista d'aquest país. Anunciem la convocatòria d'una conferència nacional de les esquerres sobiranistes per a 2025, en què Esquerra, com a pal de paller de tota aquesta trama sobiranista, independentista, d'esquerres que tenim arreu dels països catalans, ha de poder acumular forces, ha de poder garantir un enfortiment d'aquest espai, el de l'esquerra nacional, perquè, d'acord amb la nostra capacitat de lideratge, siguem hegemònics arreu dels països catalans i siguem una alternativa de govern cada vegada més potent i arribem a governar arreu. Hi haurà qui dirà, ho veieu com sí que sou roviristes? I el pitjor de tot és que ho diuen pensant que és una cosa dolenta, que és negativa. I sabeu què us dic? Que nosaltres no som distes, però el que sí que som és garants de la feina ben feta, de la manera honesta de fer política, amb transparència, assumint errors quan cal assumir-los i treballant sempre, sempre per construir. Que ens pengin l'etiqueta que vulguin, perquè nosaltres sempre, sempre estarem al costat d'aquells qui defensin una simple idea, i és que els líders han d'estar al servei de l'organització i no l'organització al servei d'uns líders.